Avui hem vingut fins aquí a Tavèrnoles, estem sota una de la roca on es farà una de les escenes de la presa del castell de Sabassona. És un dels actes principals de la festa de la Remença, que és un relleu de la fira de Sant Galderic. Avui hem vingut fins aquí i en parlarem amb l'alcalde Carles Banús i l'Elisenda Collell d'Amont, historiadora, que és una de les que ha impulsat aquestes escenes. La festa de Remença es farà aquest diumenge, dia 20 d'octubre. Carles, és un, com deia, un relleu de la fira de Sant Galderic. Com ha sigut aquest canvi? Bé, en cert, ja portàvem temps pensant a veure què podíem acabar fent amb la fira de Sant Galderic, quin fil conductor li trobàvem, i arrel d'uns documents que va trobar l'Elisenda de l'Arxiu de Vic, d'uns fets històrics que van passar aquí a Tavèrnoles, va ser una mica la carambola de dir, ostres, doncs potser això ens servirà, no? Vincular-ho més amb el món Remença d'aquesta època dels 1485, que era quan van passar aquests fets, doncs intentem vincular la fira amb aquests fets, i arrel d'això, doncs, li canviem la fira, li passem a dir festa, ens mirem d'apropiar-nos una mica, ni que sigui comarcalment, del nom de Remences, perquè era un nom que sí que hem trobat que no estava gaire utilitzat, i en fi, aquest primer any, aquesta primera festa Remences serà una mica la prova de foc, a veure com respon la gent, com respon amb la presa del castell i la resta d'activitats que hi tenim vinculades. Per tant, quan pugem aquest diumenge aquí a Tavèrnoles, què hi trobarem aquí al poble? Què hi trobarem? El primer de tot hi trobarem la cursa, que aquí hem mantingut el nom Cursa de Sant Galderic, portem ja 12 edicions, una cursa de 10 quilòmetres pels entorns del poble, i hem fet algunes modificacions perquè la gent que vulgui anar caminant també la pugui fer, és una manera de veure l'entorn, i també una cursa infantil. Pels nens, doncs, si els pare corre la cursa llarga, el nen pot fer la cursa petita també per aquí a l'entorn del poble. I a partir d'aquí, doncs, hi ha diferents... l'esperit de la fira, que era mantenir, doncs, oficis, artesans, aquesta part més vinculada, doncs també intentar-la vincular amb aquest món més Remença, més de la part medieval, doncs intentar-la mantenir. Ferrador de cavalls, filadores, un taller de joglaresa que ens explicarà els diferents instruments que tocaven en aquella època, a la tarda tallers d'escriptura, jocs vinculats amb nens, jocs remenses, tiramarc, ponis, que això també cada any hi eren i tenien molta atracció. Per tant, hem intentat, doncs, mantenir aquelles coses que ens anaven funcionant bé i introduir elements nous. Per tant, una fira per tota la família, per pujar pares, nens, i podran gaudir tot el dia, no?, pel cantó. Sí, l'objectiu és això, que pugui venir tothom, que tothom trobi el seu espai, i serà des de les 10 del matí fins a les 6 de la tarda. Perfecte. Passem a parlar un dels actes més importants, Elisenda, aquesta recreació de la presa del castell de Sabassona. Què és això? Explica'm. Això, doncs, que a la fi serà una recreació històrica, i hem anat també posant importància amb la paraula de recreació històrica perquè l'objectiu és teatralitzar un fet històric. No és tan sols fer una obra de teatre, el que es volia era recuperar part de la memòria del poble, això a través d'aquesta, doncs, documentació que es va localitzar a l'Arxiu Municipal de Vic, i posar-ho, doncs, a disposició de la gent, no? Perquè també el que es veu és que la història per si mateixa és atractiva, només a vegades és tan sols com la presentem. Llavors, a través d'aquesta idea principal, amb l'ajuda de la Montse Albàs, que ha fet, doncs, el text, i en Bernat Molist, que és el director de la part escènica, s'ha creat aquesta recreació històrica que està dividida en 5 escenes i que passaran diferents espais d'aquí al poble. També això ens agradava, la idea aquesta de que fos itinerant, perquè a cap i a la fi coneixerem la història, però alhora que estarem coneixent el poble, espais, doncs, que la gent potser sí, a l'arribada a l'església romànica la tenim més vistes, coneix més, però hi ha altres indrets d'aquí al poble que ens transporta moltíssim en aquesta edat medieval i potser la gent, doncs, no l'havia mirat sota aquest prisma. Els objectius són aquests. Ja veureu que a la presa del castell de Sabassona hi ha una part de personatges, de situacions que són extrets directament de la documentació, vull dir, fins i tot hi ha diàlegs que són extrets de la documentació, i llavors hi ha una part de dramatúrgia, doncs, que s'ha fet perquè també tingui un fil molt atractiu, i riurem, també ens hi podrem emocionar una mica, i bé, ens mou també tots plegats una miqueta, no?, el retrocedir a la història, i això jo crec que serà el punt atractiu d'aquest plat fort o d'aquest punt que hem volgut donar una mica més d'empenta a la festa Remença. Temes pràctics, entrades, horari, com va una mica tot això? Farem dos passes. Al ser l'exterior, al poble també, doncs, hi ha algun lloc per on tenim alguna de les escenes que és petitó, hi ha un aforament limitat, i les entrades es poden trobar a la pàgina web de l'Ajuntament mateix, es poden ja comprar allà. Sí que a hores d'ara ja sabem que estan bastant plens els dos passes que fem, n'hi ha una a 12:15 al matí i una a 16:45 a la tarda, i el que sí que també teníem molt clar és que volíem un aforament limitat perquè la gent que pugui venir, doncs, ho pugui
gaudir sentint bé els diàlegs i podent-ho veure bé. Llavors, doncs, sabem això, que està tinguent una bona rebuda i que aconsellem que qui tingui ganes de venir, que, bueno, que es posi ja a la pàgina web de l'Ajuntament i acabar d'agafar les últimes que queden. Abans en Carles ens comentava que aquí ja veiem que hi ha coses posades a Trezzo, perquè ja veu fer com una mica un assaig general de com funcionarà això. Com anar això? Doncs la veritat és que va ser molt emocionant. La rebuda va ser molt bona, els comentaris que sentíem de la gent, doncs la majoria eren d'aquí Tavèrnoles, a part de la gràcia de poder veure actors d'aquí al mateix poble, que això també ha estat una de les parts molt divertides. Una molt bona acceptació, no? Tant pel fet de sentir els comentaris que la gent deia, ostres, és xulo, no?, conèixer una part de la nostra història i poder-la veure d'aquesta forma, i també molt sorpresos de que agafés aquesta envergadura que realment ha agafat. Perfecte. Carles, ja per acabar una mica, on situarem la fira d'aquí al poble i temes pràctics d'aparcament, per exemple? Aparcament tenim, com sempre, un parell de camps que un pagès ens deixa just a l'entrada del nucli, diguéssim, i a davant del restaurant de Can Colomer també hi ha un camp que podem aparcar allà. La cursa serà el camp de futbol, per tant hi haurà un accés també directe per la gent que vulgui anar caminant des de l'aparcament cap al camp de futbol, i la resta de la fira intentem fer-la al carrer Montseny i a l'aparcament que hi ha al costat del cementiri, i llavors la part que quedarà restringida durant l'obra teatral, doncs, que serà aquí més el nucli antic. Bàsicament ho centralitzem sempre en aquests llocs. El dia abans també hi ha un concurs. Quin és aquest? Hi ha el concurs de bolets. El fèiem sempre normalment coincidint amb la fira el mateix diumenge, però aquest any per temes organitzatius ens ha semblat millor passar-la dissabte, perquè així la gent pugui anar als dos llocs, no? Per una banda, collir bolets, que pel que sembla potser no n'hi hauran gaires aquesta època, aquesta setmana, però que puguin anar-hi, els que en saben segur que en trobaran. Això el dissabte, a primera hora del dematí, la trobada és al restaurant, i a partir d'allà doncs, es dona el tret de sortida i s'expliquen les condicions del concurs, i arribaran a la una més o menys al migdia de dissabte, pesar i mirar les valoracions que hi hagi de cada cistell i veure com ha anat. Perfecte. Doncs, Carles, moltes gràcies. Que vagi molt bé aquesta primera edició de la Festa Remensa. Parlem per l'any que ve. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies, Elisenda, i que vagi molt bé aquesta recreació. I l'any que ve ens explicaràs aviam què feu. Molt bé, moltes gràcies. Doncs els convidem a venir a aquesta primera edició de la Festa Remensa aquí a Tavèrnoles aquest diumenge, dia 20 d'octubre.